El que durant dècades va ser el camp oficial del Reial Mallorca ha estat declarat avui de matí oficialment en runes per l'Ajuntament de Palma. Reformar-lo costaria més del doble del que costa actualment. Ho diu un informe tècnic emès pel consistori que obliga el club i els copropietaris a dur a terme la demolició. Les fissures en l'edifici i el fems tirat entre l'herba evidencien el mal estat en què es troba el camp. Segons un informe fet per tècnics de l'Ajuntament, està pràcticament en runes i reformar-lo costaria el doble del seu valor actual. D'aquí poc, les restes de l'estadi on es varen viure alguns dels millors moments del Reial Mallorca podrien desaparèixer. Ara els seus propietaris estan obligats a fer-se càrrec de la demolició i a dur a terme tota una sèrie de mesures cautelars. Entre d'altres, desallotjar les persones que hi viuen de manera il·legal i tapiar els forats de la façana per evitar-hi l'accés. El president del club assegura que passaran el tema al Departament Jurídic del Mallorca. Decidirán si están de acuerdo y por tanto tenemos que aceptar la demolición o si por el contrario piensan que las alegaciones que se han hecho en su momento no han sido recogidas en su totalidad i que hay que recurrir a la sala de lo contencioso. Des del consistori, però, insisteixen en la importància de dur endavant l'enderrocament. L'estadi Lluís Sitjar-du en un estat d'abandonament més de 10 anys, a una situació que no s'ha afrontat, que ha hagut denúncies de veïnats, que ha hagut denúncies policials, que va haver un incendi important durant el passat estiu i que és una qüestió que l'Ajuntament havia de fer front perquè la iniciativa dels copropietaris, dels propietaris, no l'havia iniciada. Si tot va bé a finals d'enguany, el Lluís Sitjar podria ser esbocat. Això sí, si els propietaris no accepten el dictamen de cort, la demolició podria torbar-se fins a principi o mitjan de 2012.